i la sociovergència va ser un desastre. I això ho sap tothom. A nivell de gestió interna va ser un desastre. A nivell de direcció política va ser un desastre. Però és que el tripartit independentista que ha vingut després tampoc ha sabut acotar els problemes que li havien deixat les anteriors administracions i fer-los front. És que la CUP, inclús la CUP, renega d'aquest acord de govern i diu no hem pogut assolir el que ens havíem plantejat perquè la situació era tan dramàtica que no hem pogut fer res. Molins de Rei tindrà un rumb, l'administració tindrà un rumb molt marcat a curt, a mig i a llarg termini. Que ens haguem posat d'acord persones de diferents ideologies no vol dir que el nostre projecte sigui difús o no sigui concret. La tasca que hem fet per elaborar aquest programa, li asseguro, no l'ha fet cap partit, ja no només en els últims 20 anys, sinó en els últims 40, li asseguro. Amb tota la gent que jo he parlat aquests últims mesos i la diagnosi que tenim del poble no la té ningú més. I això els altres partits ho saben. I per això alguns d'ells ens ataquen. Nosaltres al programa portem la peatonalització del centre vila. L'únic que ho volem fer d'una manera molt determinada. Val? Nosaltres volem constituir una taula amb els comerços, els veïns, els partits i marcar d'alguna manera milestones o fites per anar tirant endavant aquest procés de peatonalització. Depèn. Per exemple, per les grans superfícies comercials, com el Mercadona, com el nou Lidl que s'obrirà, o com el Caprabo, volem pujar els impostos. Per fer què? Doncs per promoure el comerç local. Volem menys impostos, per exemple, per les empreses i els particulars que instal·len fonts d'energia renovables a les seves llars i als seus comerços i o negocis, vull dir, indústries. I és una realitat. Que aquests plens s'allarguin tantes hores, és a dir, que de facto esdevinguin inaccessibles pel gran públic, que no es poden permetre estar aquí 4 o 5 hores, perquè el cos no ho aguanta, això. No ho aguanten ni els regidors. No ho aguanten ni els regidors. És insuportable, infumable, avorrit, un ple, ara mateix com està plantejat. I justament un dels motius pels quals és tan ineficient, inoperant, és perquè es dediquen a discutir, en perdó, tonteries que no tenen res a veure amb Molins de Rei durant gran part dels plens, per adoptar posicionaments polítics simbòlics. I a més a mi el que em rebenta és que són mocions que els hi venen d'allà dalt. És a dir, des de Barcelona o des de Madrid, des de les seus, diuen s'ha de presentar aquesta moció a tots els municipis on tinguem representació. Faria creus de la gent, i estic parlant de desenes, que vam nosaltres, gent reconeguda del poble, però que no ha tingut el valor de donar la cara públicament, perquè no vol perdre amics, no vol perdre familiars, no vol perdre prestigi. Així és Molins. Ja ho sap, i si no ho sap, doncs ho explico. Però Molins de Rei és un poble, en el pitjor dels sentits, a vegades molt provincià, molt provincià. Sobretot a nivell social. Sobretot la closca. I això, doncs, jo que sóc un outsider i el moviment Queens Arcades, que viu al marge de tots aquests molinencs de tota la vida, ni que molts de nosaltres ho siguem, però viu al marge de tota aquesta idiosincràsia, paguem la factura. Paguem la factura social. Bueno, l'assumim. La residència, la llar d'avis, per la gent gran. Com bé sap, jo he signat un compromís notarial. Conforme soc l'alcalde de Molins de Rei, no estava a primera pedra en un any, tornaré tot el salari que hagi cobrat. Això és la nostra primera prioritat. Per què? Perquè és una emergència social. Serà una gestió pública indirecta. No ho volem fer així perquè pensem que sigui millor, simplement ho volem fer així perquè pensem que és l'única manera en què és econòmicament viable. I és trist, però és així, perquè el tema de la residència és una competència, el tema de residències és una competència que fins ara havia estat autonòmica. Els recursos no tenen la dotació pressupostària per fer-se càrrec d'aquest servei. Aleshores, hem de ser creatius. Un altre tema prioritari per nosaltres, la reestructuració interna de l'Ajuntament. Volem fer una auditoria externa, que bàsicament delimiti molt bé quines són les mancances i les fortaleses d'aquesta administració i d'aquest organigrama administratiu.
teniu un programa amb centenars de propostes. I propostes no com les d'altres partits, que són copypastes dels que els envien a allà dalt, sinó propostes que les hem fet arrel de diagnosis directes, personals, de problemes i problemàtiques que viu la gent en el seu dia a dia. Per mi, un govern ideal, un govern que realment pugui canviar les coses a Molins de Rei, seria un govern 15 arcades, Esquerra Republicana, candidatura a la Unitat Popular i Comuns / Podem. Jo crec que l'única opció de canvi real a Molins de Rei passa per sumar aquesta majoria. I jo estic disposat a treballar per sumar aquesta majoria.